També Manacor s'ha tenyit avui de solidaritat. Allà s'ha disputat la tercera edició de la Urban Race organitzada per l'Acadèmia de Rafael Nadal, una carrera que enguany ha batut rècord d'inscripcions. 650 persones s'han penjat el dorsal per una bona causa, ajudar els afectats per les inundacions del Llevant. Els corredors han pogut triar entre dues distàncies, la més curta de 6 quilòmetres i la més llarga d'11. Hi ha hagut cares ben conegudes de l'esport balear, com la del porter de l'Albacete, el manacorí Tomeu Nadal, o la llorencina Marga Fullana, que ha estat, per cert, la guanyadora de la cursa llarga. L'Acadèmia de Rafael Nadal ha donat 10.000 euros a l'Ajuntament de Sant Llorenç d'Escardassar. Tot una ja ha fet un bal, posat un bon ritme, el ritme que jo m'anava bé, i m'he trobat bé i he arribat aquí, la primera. Ja hi ha hagut més gent, i més un guany que és tema solidari. Nosaltres bé, ara de moment a poc se va arreglant tot, i amb totes les ajudes que tenim, pues, a poc se va a la normalitat. La organització perfecta, recorrido muy bonito, la gente de Manacor por todas las calles animando, que eso es lo importante, que la gente haya venido para que col·laboren amb aquesta causa que ha passat. La societat mallorquina s'ha involucrat per complet amb els pobles afectats. Avui a Manacor ha estat un exemple més. Una persona mallorquina que viu aquí i que això li pega tant de prop té cert empatisme i és el que t'impulsa un dia com avui que és festiu dir ho he de fer. Quan m'he enterat que la causa era a favor de Sant Llorenç i els afectats de Llevant, m'he dit no poden fallar, ens hem d'esforçar per col·laborar un poquet. Quan tocava, perquè la nostra família ha estat afectada, però la Sant Llorenç i hem vingut. Emociona bastant i és d'agrair que se facin. Som mallorquins, tots ens estimem i ens hem d'ajudar uns als altres. Moltes gràcies, i salut i quilòmetres i molt d'anys.